Bueno, és un punt que ens faltava per experimentar. Trobo que aquí al castell és una fortalesa, que tenim els 4 elements, la terra, l'aigua, el foc, l'aire, i que té una energia dels frares caputxins que hi havia abans. Crec que és un punt ideal per poder treballar la pau i l'alegria, canalitzant-la cap a aquesta pau, en aquest lloc. Sí, m'agrada. Per què no experimentar la fusió de tots els elements amb un punt tan estratègic i algo que és tan de Figueres, no? I de la gent del poble de Figueres. Tothom que vulgui aprendre, compartir, treballar el somriure, el riure, la il·lusió, l'alegria, la comunió amb el silenci, començar a treballar la nostra presència, gaudir dels sentits i sobretot la gent que vulgui fer amics. Aquí surts amb una quantitat d'amics increïbles. Sempre, cada any, cada millor. Sí, sí.